Ja està fet. Partiràs? L'Antoni anirà a fer fotografia a Berlín. Té molt de talent. No vull que es perdi. Fotografia? Això no és feina ni és res. Guillem, deixa fer. I en Guillem? Aprendre alemany. I la caixa? La caixa va tota sola. El teu somni s'ha complert. Gràcies a tu. I jo partiré.